El 1524, durant la Guerra dels Camperols del Sacre Imperi Romà, Thomas Müntzer cridava «Omnia sunt communia», tot és de tothom. Comunia és un programa d'entrevistes en el que mitjançant l'anàlisi ens dotarem d'eines per poder fer front als embats capitalistes. I avui en el nostre primer programa tenim a Òscar Murciano, un conegut de la casa, ja que ha estat el secretariat permanent de CGT Catalunya durant 8 anys. Ha desenvolupat tasques d'acció social, d'acció sindical i és un referent a l'hora de parlar sobre qüestions de vagues laborals. Òscar, per què ens has portat avui aquí a la Cacolat de Santa Coloma? Bueno, doncs hem vingut aquí perquè és un exemple, n'hi ha molts altres, però és un exemple de com agafar una vaga i treure-li més suc del que seria habitual o clàssic en un funcionament d'una vaga, no? Aquí l'empresa doncs, va fer un exercici de prepotència de molts que portava ja històricament i va crear un torn perquè la gent comencés a treballar els caps de setmana en comptes de fer més contractacions. No? Això va fer que la plantilla s'empipés doncs, molt i es va convocar una vaga indefinida. Aquesta vaga indefinida va suposar també, amb una petició de solidaritat també de companyes del sindicat, doncs, a fer un bloqueig a les portes indefinidament, de tal forma que no va sortir cap camió, es van punxar les rodes i aquesta fàbrica es va aturar completament. Però això no és suficient. Llavors es van anar ampliant més punts de pressió a banda del que estaven fent estrictament els treballadors, com és una socialització del conflicte. Es van posar enganxines a tots els estants de Cacaolat, a diferents supermercats de Catalunya. Diversos bars van dir que no comprarien producte fins que s'arreglés aquest problema. Es va crear una caixa de resistència. Gent d'aquí de Santa Coloma, del costat, doncs baixaven cada dia al piquet a donar-los ànims, a portar caldo, calent. Llavors tot això va generar un problema d'imatge a banda de la contundència de la defensa de la vaga. No? Això va portar doncs, a un èxit que l'empresa doncs, no va tenir altra opció que retirar la mesura i realitzar les contractacions que s'estaven demanant. I van estar una setmana o més dies, més o menys, quant de temps van estar? Sí, va ser una setmana de vaga i bueno, nosaltres quan el piquet va veure que sortien cotxes de directius amb els maleters plens de producte per portar-lo als supermercats, doncs ja van veure que la vaga estava guanyada, perquè no pots, amb quatre cotxes, no pots mirar de mitigar el que necessites camions portant tones i tones de producte, no? Llavors és un exemple d'un camí que hem de prendre nota, perquè tot allò que funciona, agafem-lo o mirem a veure què és el que ha funcionat, no?, per implantar-ho en d'altres. I a tot allò que no hem tingut prou força, doncs fem una anàlisi per veure de no repetir-ho. Uh-huh. En els darrers anys, des del 2018, hem estat fent un seguiment del que serien les dades d'afiliació, la conflictivitat o les vagues convocades, el seguiment per part dels treballadors i treballadores de Catalunya. Quin creus que és el paper que ha jugat CGT en tot això? O sigui, què ens pots explicar de la relació entre afiliació, conflictivitat? Primer es produeix un clar lideratge per part de la CGT, perquè no pot ser que des del 2018 el sindicat que convoqui més vagues, el sindicat que tingui més seguiment, sigui un. Això, si tens pues, un any que hi ha hagut alguna gran vaga o alguna cosa, pot variar les xifres. Però quan s'ha arribat en aquest punt, això ja marca un lideratge en el sentit de la lluita dels treballadors i treballadores. Què t'indica també? Doncs que si un sindicat, entre cometes, tan petit com la CGT, que són 10 i 12 vegades més petits que Comissions Obreres i UGT, un sindicat proporcionalment tan petit està liderant la lluita sindical, això t'està indicant també una altra cosa, no? Primer, que el model d'aquestes grans organitzacions o corporacions no es basa en la lluita, no es basa en la reivindicació, sinó que es basa doncs, en un model de negociació de pau social que té uns resultats
que qualsevol pot veure quins són. I llavors el que estem veient també, doncs és que, i és molt interessant, és que es produeix un cercle que es retroalimenta des d'aquest moment, des d'aproximadament coincidint amb l'increment de la conflictivitat per part de la CGT, s'està veient que les entrades de nova afiliació estan rebentant màxims històrics cada any. És a dir, és una espiral que està creixent d'una forma, un cercle virtuós, que encara no sabem fins on arribarà, però que claríssimament el que t'està indicant és fem conflicte, a la gent li agrada que es lluiti i entra més gent atrets per aquests fets que estem fent. És a dir, no estem fent cap campanya de màrqueting, de ven a la CGT que te damos muchos descuentos ni xorrades d'aquest estil. I això el que està generant és que entri més gent. Quan entra més gent es creen més seccions sindicals, quan es creen més seccions sindicals es crea més conflicte i quan hi ha més conflicte entra més gent. No sabem fins on acabarà o si tindrem algun moment d'estabilització, però el que sí que t'està indicant és que s'està accelerant el creixement i la força de l'organització. Llavors, podem concloure que no tots els sindicats són iguals i que la gent no és tonta, no? La gent no és tonta. A veure, si Comissions Obreres i UGT, per exemple, fa 20 i pico o 30 anys, tenen un model de el gran negociador que t'aconsegueix les coses sense que calgui gaire i vas tenint un IPC, doncs la gent pot dir, bueno, podria tenir més, però aquests els estan donant algunes engrunes que són suficients. Però és que portem dècades que aquí no hi ha engrunes, aquí el que hi ha són retrocessos de poder adquisitiu, retrocessos de drets, sovint signats per aquestes organitzacions. Llavors, a no ser que t'agradi el masoquisme, doncs pots tenir una postura més nihilista, de tots els sindicats són iguals, passo de tot, etc., que això porta al derrotisme i és terrible, fer una miqueta una ullada, que corri al boca a orella, que és una cosa que m'estan comentant que sí que està passant, i que la gent s'incorpori als sindicats que lluiten. Que no vull dir que l'únic sindicat que lluita a Catalunya és la CGT, no. Però sí que és el més gran dels que poden dir aquí muntem una vaga quan cal i no anem amb la cua entre cames, que és un model fracassat. Ara et volia fer un parell de preguntes en relació a coses que es diuen de les vagues. Per exemple, el mantra aquell que repeteix tant és que les vagues no serveixen. Què n'opines? Bueno, això sobretot es va començar a sentir doncs, en els moments inicials de la crisi, quan els acomiadaments eren brutals i eren milers cada dia. Llavors tota la resistència era esclafada, a més ja anava bé pel missatge neoliberal de els sindicats no serveixen, perquè si l'única resistència que estàs tenint són els sindicats i estàs propagant un missatge de derrotisme com aquests, doncs llavors via lliure, no?, pel capital. Què passa? Doncs que aquest mantra, darrerament i des de fa ja uns quants anys, s'està fent servir de forma irònica. A xarxes socials es veu, no? Quan es guanya aquesta vaga, l'altra, a Zara els hi fan un increment del 25% de salaris per unes vagues a nivell estatal que va organitzar la secció de la CGT, etc., doncs es fa servir de forma irònica. Ah, nou exemple de les vagues no serveixen. És a dir, van fer un intent d'esclafar el sindicalisme i ara el que està passant és que s'està veient que els èxits sindicals precisament s'estan assolint amb vaga / lluita, perquè hi ha altres formes. No només la vaga, és l'única recepta. Però sempre serveixen o alguna vegada... O sigui, vull que siguis una mica autocrític i que expliquis una mica... Jo tinc claríssim. Per què es perden les vagues o...? Jo tinc claríssim que... Tinc unes quantes coses clares. Una d'elles és que les empreses no són imbècils, no són idiotes i no es prendràs mai el pèl, perquè de la mateixa manera que tu l'estudies, les empreses també t'estudien a tu. Llavors les empreses fan una valoració del teu nivell de resposta, del teu nivell de resistència en un ERO, del teu nivell de reivindicació i estimen més o menys la quantitat de pressió que tu pots posar sobre la taula. Si tu fas una vaga que sigui enfocada des d'un nivell clàssic, o diguis, per exemple, si aquí a Cacaulat haguessin dit pues farem un dia de vaga perquè veieu que estem molt empipats i farem una concentració aquí a les portes perquè la plantilla està amb nosaltres. Això a l'empresa li importa tres pepinos. Llavors, si hem de fer alguna autocrítica, és dir, quan tu en una secció, en un sector o en un sindicat estàs plantejant una vaga
amb uns objectius i aquell camí que estàs fent amb aquesta vaga és previsible, clàssic, i saps que l'empresa més o menys ja ho té previst, aquesta vaga no va enlloc. Llavors, si vols fer una vaga simbòlica, endavant, que és lícit i no passa res, no? Però no guanyaràs. Per guanyar has d'agafar les expectatives que tingui l'empresa i esclafar-les amb un nivell de contundència o de focs secundaris que es puguin generar que no s'esperi i que faci que digui, bueno, ja vale, no? Però si fas el camí clàssic de voy a hacer un dia de huelga, és que a ningú li importa una vaga que no faci mal. Una altra de les màximes que se sent quan es parla de vagues és aquesta de que la vaga que es guanya és la que no s'arriba a fer. Què n'opines? Bueno, opino que és una màxima que per si és falsa, com el millor judici que es fa és el que hi ha, és el que no es fa perquè s'arriba a un acord abans, etc. No? Això pot ser veritat en algunes ocasions, en aquelles ocasions en què la teva amenaça de vaga és creïble i les empreses, que no són idiotes, han valorat que el dany que poden rebre no és acceptable i llavors arriben a un acord. Però no per si que tu facis una vaga i arribis a un acord de mal menor o insuficient, doncs això no té per què ser veritat. Habitualment, quan es fa servir aquest lema de forma habitual, normalment ho fan servir doncs, sindicats que tenen al·lèrgia al conflicte i que no volen. És a dir, típic de Comissions Obreres i UGT, és convoco para desconvocar. Convoco vaga perquè l'empresa s'assegui, després arribes a un acord de merda, s'estableix una mesa de diàleg de no sé què merdes, i llavors amb això doncs, ja pots anar dient hem assolit no sé què, no sé quantos, etc. Però això té un recorregut una miqueta curt, perquè la gent, igual que les empreses no són tontes, la gent tampoc és tonta. Doncs només podria tenir èxit en una plantilla molt ben organitzada, on les seccions sindicals dia a dia estan donant guerra, no? I que d'aquesta manera, no? L'empresa dir, ei, que van en sèrio i que igual tenen les de perdre, en aquest cas podríem dir que... Tu què em fas, i això és una cosa que hem comentat també a la meva secció sindical i en general, tu quan fas una vaga totxa, encara que no t'hagi sortit del tot bé, això et permet tenir un capital perquè després les negociacions vagin molt millor, perquè l'empresa té el record recent d'una resposta dels treballadors potent. Llavors saben del que ets capaç, no? Què passa? Doncs que quan passa el temps i no vas fent vagues d'aquestes, l'empresa ja es va oblidant i llavors ja pot estar temptada a veure fins on arribes. També és un capital, quan fas una vaga gran, no només per la reivindicació concreta que estàs fent, sinó els següents anys les coses són més tranquil·letes, casualment. A mi m'agrada reflexionar entorn a algunes vagues que s'han fet a l'administració pública, o bueno, de les quals jo he participat doncs, quan era més jove, al moviment estudiantil, o darrerament al Departament d'Educació com a professor. A vegades tinc la sensació que vagues d'un dia on es demana una reivindicació o unes reivindicacions molt grans, que no tenen com una continuïtat en el temps, i sembla com que són vagues que està esperant com el dia D, no? El dia on sortim, ho petem, desbordem els carrers, però sembla que no hi ha un dia a dia dintre de l'empresa, ja que també és una qüestió que és diferent, no? Els llocs de treball estan disseminats per tot el territori. Què n'opines de les vagues que es donen al sector públic, o quin al·licient han de tenir? El mecanisme de la vaga és el mateix, sempre, sempre. Sigui el sector privat, sigui el sector públic, o sigui general, o sigui el que sigui. Sempre és el mateix. La quantitat de pressió que tu generes que fa que l'altra part cedeixi com a conseqüència. Llavors, sent això igual, el que no és igual és
com fiques tu la pressió. A qualsevol empresa, a qualsevol sector, etc., el que s'ha de localitzar abans de fer el pas de tirar la vaga endavant o de fer una campanya o el que tu vulguis, la teva reivindicació, és identificar els punts febles de qui tens al davant. I no són els mateixos, són una empresa privada que li estàs produint un dany econòmic espectacular o a una empresa de serveis on estiguis afectant a clients que al sector públic. Posarem un exemple. Les vagues de metro. Les vagues de metro de Barcelona, que van haver, no sé si 30, a la negociació del darrer conveni. En quin any, en quin moment? Entre el 17, jo crec que va ser entre el 16 i el 17, quan estava la Colau, que acabava d'entrar, i va tenir una postura hiperagressiva contra aquesta vaga, criminalitzant els treballadors, etc. Encara tenia prestigi, no?, de Barcelona en Comú, llavors ho van fer servir per atacar aquesta vaga. Però què passava? Que les vagues eren brutals, de seguiment, com sempre, a metro. L'afectació social, espectacular. Les pèrdues econòmiques eren de 2 milions i pico d'euros en etiquetatge. Això són molts diners, tot això. Però per una administració, què és 2 milions i pico? No és res. Ho apunten en un apunt comptable perquè no els importa. Llavors no és pressió, no és pressió les pèrdues econòmiques. Què més no és pressió? Doncs estem aturant estem tenint un seguiment molt elevat. Molt bé, genial, no és pressió. Però estem produint un problema social. Bueno, en la primera fase de vagues s'estava produint un problema social, efectivament, i la gent estava molt farta. Però per la manipulació que van fer alguns mitjans de comunicació i el propi ajuntament, el que passava era que la gent amb qui estava empipat eren els vaguistes. Els escopien, els agredien. Llavors, si tu ets el responsable polític i estàs allà i veus que dels efectes d'una vaga t'importa tres pepinos el tema econòmic, el tema d'imatge l'estan patint els treballadors, doncs podrien haver aguantat el que volgués l'Ajuntament. Però es va produir un canvi. I en un determinat moment es va agafar a l'Ajuntament i es va ficar al centre. I tota la pressió es va descarregar contra ells, fent-los responsables del patiment que estava tenint la classe treballadora, que al final és qui agafa el metro. És una miqueta trist no haver de demanar que no s'hagués guanyat aquesta vaga per solidaritat, que és com s'hauria d'haver guanyat, perquè indicaria la força de la classe treballadora, però es va guanyar en el moment en el que es va traspassar el focus dels vaguistes i tothom, i alguns partits polítics també que van aprofitar la vinentesa, doncs van començar a fer responsables del problema social a l'administració. En el cas d'ensenyament sí que és cert que la gent doncs potser feia una vaga, però vau mantenir-ho durant molt de temps i és obvi que s'estava generant un desgast polític incremental sobre la Generalitat, però especialment sobre Esquerra Republicana de Catalunya. Hi va haver un moment doncs, que Esquerra Republicana de Catalunya va dir bueno, vamos a ceder en este punto, que potser no era tot el que volia, perquè els problemes d'ensenyament són brutals, però sí que totes les contractacions de 1000 i pico docents no s'haurien produït sense aquella vaga. Llavors has d'identificar el punt feble sempre i mossegar amb tota la teva força. I llavors després ja la negociació anirà millor, pitjor, a vegades ho guanyes, a vegades tens una victòria a mitges, com el cas d'ensenyament, o la tens total, com el cas de Metro, o en el cas de Bicing, o en el cas de Zara. Això ja no se sap, però que si no pressiones, no tens res a fer, és de calaix. Per tant, el que s'ha de buscar en aquestes vagues és tacar la imatge o mostrar la mala gestió que està fent el partit de Torn, que al final es veurà repercutit en les següents eleccions. Correcte. S'ha d'anar a saco, és el punt feble d'un partit polític o d'un responsable polític és que vagis contra ell a saco, amb tota la força possible i tota la rellevància, perquè també pots anar a saco, però si ningú t'escolta i no està sortint en el dia a dia, doncs tampoc serà rellevant. Jo volia tirar la vista enrere una mica als començaments del segle XX, on es parlava de que la revolució vindria per una vaga general política. Es va donar el 1905, abans de la revolució soviètica. Rosa Luxemburg parlava d'això. El 1917, en una crisi institucional, aquí durant el mandat d'Alfons XIII, del regnat d'Alfons XIII, va haver-hi una vaga política perquè hi havia una crisi institucional pels partits de torn, en la qual la CNT va passar de
15.000 afiliats a 74.000 en qüestió de 3 anys només. A dia d'avui, el tema de la vaga política no està contemplat com a algo legal, però sí que és cert que moltes vegades hi ha reivindicacions de la classe treballadora que van més enllà dels seus drets laborals. S'ha vist en moments com el 3 d'octubre aquí a Catalunya, en els últims anys que hem convocat com a CGT el 8M, les vagues feministes. Quin paper creus que ha jugat la CGT? I també m'agradaria que diguessis si això que parlàvem anteriorment, en el tema de la pressió cap als partits polítics o als governs, si ha tingut com algun canvi substancial aquestes convocatòries de vaga. Bueno, a veure... Sé que una cosa, perdona, sí, sí. Una és com un punt molt concret... Sí, sí. No, t'entenc. La història de Catalunya. T'entenc. I l'altra és una, com un, sí, sí. Un upgrade, podríem dir, del moviment feminista que ha anat pujant en les seves reivindicacions i acaba cristal·litzant en aquestes vagues. I no sé si ha tingut com repercussió a dia d'avui, en alguns canvis. A veure, primer, lo del creixement de la CNT jo crec que va ser més, que va tenir més rellevància a una decisió conscient de l'organització, lo qual és molt interessant perquè implica que la teva voluntat va tenir un resultat. No només dir, i farem tot això, no sé quant, sinó que es van proposar uns objectius després del Congrés de Sants amb la transformació del sindicat sectorial i després una política d'expansió que van fer per tot Catalunya espectacular. Després la victòria que es va posar en marxa amb la mítica de la canadenca i abans de després de la repressió de la patronal, etc. No? Però em sembla molt guapa perquè això el que indica és el resultat d'una anàlisi conscient de l'organització, uns passos concrets i un resultat després de tot això. No? Més que la del 17, que pot ser un dels moments de sotrac social, de setmana gloriosa, de... Bueno, tothom estava fatal i de tant en tant passen coses d'aquestes. No? Actualment, tant de bo estiguéssim en aquell punt de conscienciació de la classe treballadora, el problema de desideologització que tenim és espectacular, és brutal. Per tant, si ens agafem uns objectius propers que són tan ambiciosos, jo crec que ens frustrarem, ¿vale? Perquè no podem. Actualment, com a mínim, bueno, jo ho crec, que no podem fer una analogia en aquest sentit. Una miqueta més endavant, potser sí. Però què necessitem? Necessitem que l'organització sigui més potent i més gran, sense tenir por a créixer. Perquè si tenim una actitud correcta però som petits, mai podrem, això està clar. Que creixem i la nostra actitud baixa i es domestica, malament, ho hem intentat i l'hem cagat. ¿Vale? Però l'única combinació per poder replicar alguna situació equivalent a que l'organització es posi una voluntat i tingui els mecanismes per tirar-ho endavant és que no només la CGT, sinó a nivell sindical i social, tinguem estructures organitzatives molt potents, amb molta gent, i amb la capacitat de lluita que s'ha de tenir mínima per poder fer tot això. Llavors, es pot replicar... A veure, a què s'ha estat jugant? Totes les coses estan sempre barrejades, una lluita sanitària va més enllà d'una reivindicació laboral, bla, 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 les d'ensenyament van més enllà de etcètera, etcètera... Però també hem de ser, no hem de ser el rotllo aquest derrotista, pessimista. Vale, el moviment sindical pot fer, no té moltíssima capacitat, però té una capacitat, té una certa capacitat. I dintre de la lluita que han liderat les dones prèviament a, diguem-ne, una certa participació més activa del moviment sindical, doncs el moviment sindical va posar vagues generals sobre la taula. Vale? Aquestes vagues aturaran la societat? No som capaços de fer-ho. Aquestes vagues han ajudat i ajuden a agafar la reivindicació feminista, posar-la al centre, fer propaganda, agitació als centres de treball, que la vaga estigui activa durant tot el dia i donar-li un plus de creixement
a una reivindicació compartida per tota la, per la majoria de la societat? Doncs sí, i hem tingut èxit. I hem d'estar contents de les coses que no són les que volem fer, però sí que ajuden. Nosaltres podem posar granets de sorra. ¿Vale? La vaga del 3 d'octubre. La vaga del 3 d'octubre va ser una miqueta delicada a nivell de l'organització, perquè nosaltres no volem ser moguts cap a determinats interessos de tercers. Nosaltres tenim un projecte autònom, que és el de la classe treballadora, i no necessitem a ningú que ens digui ni el que s'ha de fer ni el que no s'ha de deixar de fer. Llavors, està superbé anar amb una miqueta de compte. Però alhora, l'organització i altres sindicats també van fer el mateix procés de reflexió, podien haver pres una decisió en aquell moment. Bueno, estem veient que aquí ve el 75% de les forces d'antidisturbis de tot l'Estat. El que estava passant aquests dies era molt el fort. Que estava passant, no podíem quedar-nos de... S'estaven obrint correspondència, s'estaven deixant d'enviar enviaments... Era prou clar, si més o menys valoraves una miqueta, doncs que hi hauria una escabetxina en aquell moment, perquè l'Estat, no aquest Estat, qualsevol Estat, incloent a la Generalitat de Catalunya, quan fa un moviment per demostrar poder, no es queda a mitges, perquè s'està posant en qüestió la seva capacitat d'aturar les coses mitjançant la violència, no? Llavors, en aquell cas, nosaltres podríem haver dit, bueno, no sé què, ens quedem aquí com a espectadors, mirem l'escabetxina i després sortim als carrers a dir que molt malament, no? Doncs vam tenir una posició activa que va permetre doncs, que s'hagi fet una resposta antirepressiva en aquesta societat espectacular. I vull dir també una petita cosa. Aquest moviment sindical es va mirar de salvar el cul a Comissions Obreres i UGT la nit de l'1 d'octubre per tal de muntar una espècie d'aturada de país, que al final va ser irrellevant a tot el que és la part privada, i d'això només cal que es mirin els descomptes de salaris. La gent que va fer descomptes de salaris, que després van treure la quantitat de persones, però que eren, crec recordar, 2 milions i pico de persones, totes aquestes persones van fer vaga general. No ens expliqueu milongues de que aquí Colmados Papet va pagar el sou a no sé qui. Tot allò van ser descomptes salarials i són estadístiques oficials. Per tant, també doncs, jo crec que va ser un punt molt interessant del sindicat de tirar endavant. I per finalitzar, que potser m'estic enrotllant massa, la part a banda de l'organització sindical està posant el seu granet de sorra pel moviment feminista i donar-li la màxima visibilitat possible, però alhora també està havent un retorn que les companyes al darrer congrés de Sallent ens ho van recordar, que si ens pensàvem que estan entrant des de fa 3 anys més dones que homes al sindicat, que si ens pensàvem que això era casual. No és casual, és per precisament tota la implicació que està havent, no?, des del sindicat, que em sembla genial i hipernecessari. Ara volia canviar de tema i parlar una mica sobre conjuntura política. Aquí a Catalunya, en els últims anys, hem viscut dos moments d'organització al carrer, com va ser el 15M o el moment del procés on es van donar tots aquests CDRs i mobilitzacions, el tsunami, etc. Que han acabat com cristal·litzant en propostes polítiques, en un cas el que seria Podemos, després els partits independentistes, que han fet que tota aquesta energia que es posava d'autoorganització al carrer, amb assemblees, amb un model molt llibertari, no?, molt de descentralització federalista, no?, cada municipi tenia la seva plaça o cada barri tenia la seva organització, que bueno, acaba al final apostant per una solució institucional que hem vist que està arribant a un fi de cicle i on ara hi ha com una mena de sensís, no? Sembla que l'extrema dreta està pujant o aquests discursos estan com cada vegada més en boca de tothom. I jo el que et volia preguntar és, com a organització, com a CGT, quin és el paper que ha de jugar l'anarcosindicalisme per reorganitzar
a la classe treballadora i que es doni doncs, moments aquests d'organització col·lectiva. Bueno, a veure, hi ha una... com una manera de veure des d'entorns polítics, diguem-ne clàssics, el món del sindicalisme com una infantilització nostra, com si necessitessin estar dirigits per mentes pensantes que veuen més enllà de l'IPC que estem demanant de no sé què. No? I per mi, i és així, els sindicats, sobretot els sindicats anarcosindicalistes, són projectes autònoms de la classe treballadora. Això té una càrrega de profunditat espectacular, perquè tenim la capacitat de fer accions col·lectives en nom dels interessos de la nostra classe, sense altres coses que ens facin tenir un programa propi com a partit o com a organització o el que sigui. No? És la pròpia classe treballadora que està decidint el que vol ser, com fer-ho i quan fer-ho. No? Per tant, per mi és molt important que aquests moments de sotrac, rotllo 15M, el 15M hi havia moments que era absolutament antiorganització, que jo ho entenc, que la gent estigués cremada de les organitzacions clàssiques, etc. Però si no hi ha organització, llavors tota la inflamació social s'acaba consumint en si mateixa o acaba sent dirigida per altres. Llavors tu busca el teu espai organitzatiu, etc. Per mi, on estic és un sindicat, és una organització, poden ser altres, doncs, poden ser altres, no? Però han de tenir aquest punt d'autonomia per poder tenir un programa que vagi més endavant. Què podem fer com a CGT? Reivindicacions comunes de... Nosaltres no tenim la flama de la veritat, ni hem de dir-li a la gent i altres col·lectius el que han de fer o deixar de fer. Nosaltres el que podem fer és unir-nos en reivindicacions comunes amb gent que té una mateixa reivindicació comuna per tal d'enfortir-la. Per exemple, la taula sindical de Catalunya. Som iguals, els sindicats que estem aquí? Tenim un mateix programa? No. Hi ha punts concrets on podem actuar conjuntament per tal que la força col·lectiva sigui més gran? Sí, doncs fem-ho, no? Per què no ho hem de fer? Perquè nosaltres som els millors, CNT és la millor, Solidaritat Obrera és la millor, la IAC és la millor, en no sé què, i vas allà venent la teva estampita? Doncs no. Llavors podem anar fent aquests punts de sumar els nostres braços o la nostra petita capacitat de moment doncs en situacions com el 15, com el 15M, com el 8M, com a reivindicacions del territori, etc. No? I aquí és on podem fer-ho. On tenim més responsabilitat com a sindicat? Als centres de treball, i no l'hem de defugir. Aquí és on nosaltres, és el nostre terreny clàssic, i què hem de fer nosaltres? Hem d'incrementar el conflicte, però absolutament de forma conscient. Potser no cal que... sempre les seccions sindicals s'han de trobar el moment, etc. No? Però animar a generar més conflicte. Jo vull que d'aquí a 5 anys, 10 anys, pues passi el que està passant a Euskal Herria, no? Que l'Urkullu surti en seu parlamentària a queixar-se del clima laboral que hi ha, del número de vagues que estan tenint, que com FEBASC estigui fins als nassos del nivell de conflicte, també són estan tenint els millors resultats en matèria salarial, etc. Jo vull que un sindicat estigui viu sent un actor de la societat catalana. I per ser un actor de la societat catalana està guai fer algunes vagues i que se'ns vegi bastant portant reivindicacions concretes, etc. No? Però hem de tenir també un programa de començar ja a burxar, a ficar el pal dintre del vesper i que l'oligarquia catalana estigui preocupada per nosaltres. Ara no els agradem, no els agradem, però que estiguin preocupats. De fet, fa poc, Òscar Matute parlava de... Bueno, a vegades es parla amb enveja de les... el poder adquisitiu que hi ha a Euskal Herria, però clar, deia, és que no habláis de tota la mobilització, totes les huelgas que se convoquen aquí, que al final, si coges los números que se hacen, pongo un ejemplo, cualquier otra comunidad autónoma y ahí, pues bueno, que ese seguimiento de huelgas, esas convocatorias, bueno, pues supongo que tienen algo que ver en los resultados, ¿no? Las consecuencias al final vienen a ser pues estas condiciones de vida pues un poquito más cómodas para... Súper importante. El concepte del sindicalisme útil.
sindicalisme ha de ser útil. És a dir, fent vagues no només... A nosaltres ens agrada fer vagues, però de normal no es fan vagues. Però per què tenen els nivells d'afiliació tan elevats allà i els nivells de conflictivitat tan elevats, que també és el que estem veient a la CGT, si ens adonem. És a dir, més conflictivitat, també tenim més resultats, també tenim més gent que s'està apuntant. No només fent vagues perquè com una finalitat en si mateixa, és que són útils. Si tu vols treure-li un increment del 5% a aquesta empresa, què t'ho donarà? Ho traurà del seu compte de resultats? T'ho donarà, depenent de la lluita que facis. No? Llavors el sindicalisme ha de ser útil, i quan sigui útil, o més útil, doncs llavors l'entrada de gent creixerà moltíssim, estic convençut. Per acabar, et volia preguntar sobre el tema del sindicalisme. Sembla que a vegades està una mica denostat, no apel·la a tota la classe treballadora. Jo moltes vegades em trobo de, no, és que els sindicats, és que claro, és que és algo viejuno, huele a naftalina, coses que se senten, no? La classe treballadora és molt diversa. Tenim a dia d'avui funcionariat, treballadors autònoms, precàries, treballadores sense papers... Tot això crec que s'ha d'abraçar aquesta diversitat, i crec que com a CGT defensem que tothom, independentment de la feina que tingui, ha d'estar organitzada i ha d'estar defensada en el seu lloc de treball. Però la meva pregunta va una miqueta en com podem aconseguir que tota aquesta diversitat vegi el sindicalisme combatiu com una eina útil. És a dir, hem d'apel·lar als antics, antigues ideologies del segle XIX, com dir, no, nosaltres som anarquistes, nosaltres som comunistes, o què és realment el que hem de transmetre? Quina és la identitat que hem de mostrar com perquè la gent digui el sindicalisme combatiu és el que a mi m'ajudarà a canviar les condicions de vida? Bueno, primer, dintre de lo que és la diversitat de la classe treballadora, doncs la classe... ens hem d'adreçar i hem de tenir sempre una postura aperturista respecte d'aquesta diversitat. Si anem amb la nostra Bíblia, allà a menjar-lo ja a la gent ja està, hemos encontrado la solución, tu el que has de fer, mira, això és el marc, i fijo que quan acabis de llegir aquest pamflet se t'obriran els ulls. No farem res. Si hem de fer antiracisme, qui ha de portar, qui ha de ser, qui estigui al capdavant? Doncs una persona racialitzada. Polítiques de gènere o de feminisme, nosaltres hem de parlar de feminisme, han de parlar les dones, han d'estar a primera línia. En temes de migració, nosaltres hem de parlar des del sindicat, o tenir la veu des de la nostra posició de privilegi blanca, heteropatriarcal, etc. No. Llavors, una de les coses que sí que es poden fer, doncs, és que, bueno, primer, la mirada aperturista del sindicat, sobretot en el tema de joventut. La joventut no, s'ha de donar un paper encara més protagonista. La creació de la secretaria va en aquesta línia, i també d'accions. És a dir, nosaltres funcionem per l'acció, no per la quantitat de paraules que estem dient a la classe treballadora perquè desperti del seu alienament. No, no, la classe treballadora participarà dintre de la CGT en funció del que vegi de la CGT. Si es comencen a veure doncs actes on més gent jove se sent còmoda, entres al sindicat i bueno, doncs és un espai on hi ha altres activitats, que no gent malcarada, que està enfadada perquè el nivell de conflicte és molt dur de vegades i tal, i te sents còmode, comences a participar i trobes petits espais de no sé què, això farà que vingui més gent, etc. No crec que hi hagi gaire secret que tenien una posició aperturista i deixar fer moltes vegades, perquè no posar obstacles, posar facilitats. Si algú vol crear algun petit espai, ajudar-lo. El nivell de control, escàs, ¿vale? Perquè segurament el company o companya ho farà de manera diferent a com ho faries tu. I què? Nosaltres ho vam fer d'una manera, ara entraran alguns que ho faran d'una altra. Han de formar-se en el que és l'anarcosindicalisme.
quan un company m'ho deia, diu, jo quan una persona deixa d'estar obsessionat amb el seu temps, amb el tuning del seu cotxe, o sortir de festa i passar-s'ho bé, això és la major victòria que pot fer el sindicat, que és incorporar consciència d'aquesta forma, apropant-te. És a dir, no has d'esperar que vingui la gent a colpejar les portes del sindicat volent organitzar-se. Has de fer una acció, no? Com van fer els companys el 1918, amb actituds que busquen l'efecte, no esperant que l'efecte vingui, i si no, és que la gent és consumista, tonta, excepte nosaltres, que sí que sabem de què van les coses, no? S'ha de canviar aquest xip que a vegades està dintre de l'organització, s'ha de canviar, perquè així no anem enlloc. L'única cosa que anem és que grandes somos i que poco nos entiende la gente porque es medio tonta. No sé, jo crec que no és la solució. Doncs Òscar, moltes gràcies per haver compartit, bueno, aquestes experiències i el teu punt de vista sobre el que són les vagues, les lluites laborals. Fins aquí el primer programa de Comunia. Esperem que us hagi agradat. Des d'aquí volem agrair la participació de la veïnal en el suport que ens han donat a l'hora de realitzar aquest programa, gràcies a la seva intervenció en matèria comunicativa. Convidar-vos a que els seguiu per xarxes i també a les nostres xarxes de CGT. Moltes gràcies i ens veiem als carrers.